Ja sabem qui és la culpable de les discussions dels gossos. És Asha Miró. Si us hi fixeu bé, el Nacho fins i tot s'ha pintat el típic bindi hindú, al front s'han descalçat i estan meditant. Els teus companys, com estan amb la teva nòvia suposada Asha Miró? Bé, molt bé. Molt bé, es porten molt bé, no? És com de la família, una sisena gossa ja. Escolta, Nacho, l'Asha ha influenciat moltíssim, està influenciant moltíssim amb els gossos, oi que sí? Està portant coses noves. Sí, està portant tots els sons de la Índia, el sitar, la tampura, i bueno, jo crec que els gossos això ho hem d'incorporar en el futur. És com de la família, una sisena gossa ja, no? Ah, que bé. Una gossa, no? Una mica perra, que estem corrent. Aprofitant que tenim aquí els mitjans, Nacho, diem-ho, ens estimem molt, ens estimem molt. I què penseu, per exemple, doncs potser tenir molts nens, potser adoptar-los fora, potser que... Doncs en aquest moment és que vivim el moment present, cada instant, amb intensitat i deixem fruir. I què pensen els gossos? Bueno, de fet, estan molt contents. Pucaria Heart 357 una vegada més ha descobert la veritat.